Bon dia a tothom, nosaltres som uns alumnes de quart d'ESO i ens han demanat que us expliquem el funcionament de la nostra escola des del punt de les nostres vivències i experiències, ja que ens queden pocs mesos per marxar d'aquí. Primer de tot, cal dir-vos que el record que ens queda de l'escola és que no només és un lloc on es donen unes classes o uns aprenentatges, sinó que també la de SAI forma part de la nostra vida. És una escola que ofereix moltes més coses, que com diu la diapositiva, va més enllà de l'horari escolar. Hem pogut gaudir d'activitats que ens han permès relacionar-nos amb la resta de companys i conviure de diferents perspectives. Això fa que ens sentim com una família, nosaltres amb els pares, professors i tota la comunitat educativa. També hem pogut gaudir de moments que ens emportem com a petits regals de l'escola, com per exemple això, que és la sortida que es fa a final de segona a València. I tot això ha afavorit el nostre aprenentatge i el creixement com a persones tant en les activitats com les colònies o les sortides. Com a activitats de lleure que ens ofereix la Salle com la Pasqua Jove. La Salle ens ha donat bones ofertes pel nostre temps lliure, com per exemple nosaltres que formem part de la Domina Escolta i Guiarol. Però la Salle també ens ha donat un bon nivell educatiu, utilitzant cada vegada noves maneres de fer les classes. La Salle, en concret, ens proporciona mètodes educatius propis. En aquesta imatge podeu observar com es realitza l'exposició oral d'un projecte que tenim aquí a l'ESO, el FAG. El FAG és un projecte que té com a objectiu la resolució d'un problema de manera cooperativa, fent ús de tècniques de treball en grup extretes al món laboral, com en els DAFOs, els brainstormings, els Worry Willys, etc. En aquestes presentacions, els pares podeu assistir i veure vosaltres mateixos els resultats. Cal dir que el programa FAG també es troba englobat dins un altre programa que es desenvolupa al llarg de totes les etapes educatives, el DESTI, Desenvolupament i Estimulació de les Intel·ligències Múltiples. A infantil, per exemple, s'anomena Ulisses. En aquesta diapositiva podem veure una de les activitats, que s'anomena BITS, que serveix per estimular la memòria. Cal dir que la metodologia del treball cooperatiu es manté constant al llarg de totes les etapes educatives, com la primària i la secundària, en diferents àrees i assignatures. Un altre canvi que hem viscut ha sigut la implantació de les noves tecnologies en el món de l'educació. Aquí podeu veure com els alumnes més petits ja comencen a utilitzar les pissarres digitals interactives pel seguiment de totes les classes. En alguns cursos també es treballa la robòtica, tant a la primària com a la secundària. I a la Salle sempre s'ha tingut en compte la diversitat d'alumnat, tant els que tenen necessitats educatives especials com els que poden gaudir dels coneixements d'ampliació. En aquesta diapositiva podem veure les unitats de suport a l'educació especial. En tenim una a primària i una altra a l'ESO. I serveix perquè els alumnes tenen uns professors especialitzats i a més es poden integrar en un grup classe ordinari. També tenim el projecte Espai a tercer i a quart d'ESO, que aquest projecte és un grup de diversificació curricular que fa pràctiques a diferents empreses. A la Salle potenciem molt l'aprenentatge dels idiomes. Al llarg dels anys hem vist com cada vegada més l'anglès ha guanyat presència en els nostres aprenentatges. A l'escola s'ofereix anglès des d'infantil, a l'ESO francès com a opcional i alemany com a extraescolar, i a educació infantil s'ofereix un extraescolar d'anglès oral. Cada vegada hi ha més assignatures que s'imparteixen en anglès com a llengua vehicular. Aquí podeu veure el bloc digital en anglès de l'assignatura de tecnologia del primer cicle d'ESO. També tenim una assignatura complementària a quart d'ESO de teatre en anglès. Aquest és el pòster que estem preparant i que s'estrenarà per les festes de la Salle a l'Ateneu. També motiven el nostre aprenentatge participant a concursos externs. A la primera fotografia podeu veure la participació d'enguany en el concurs Eufònics i en la segona la gravació d'un videoclip en anglès per les School Song Contest. Tot això acompanyats dels auxiliars de conversa, aquest any aquí veieu el Jack de Birmingham i la Jetline de Texas, que donen suport sobretot a l'expressió oral, a l'hora d'anglès i altres assignatures, des de l'educació infantil fins a l'ESO. A més, l'escola ens ofereix, com a centre examinador, de poder acreditar el nivell que aconseguim, presentant-nos aquí a l'escola
als exàmens oficials de Cambridge, que aquest any es faran el 13 de juny. Aquests exàmens ens permeten obtenir la certificació oficial del Marc Comú Europeu de les Llengües. Una de les coses més significatives que hem viscut a l'escola és la proposta de valors que ens ofereix, com per exemple en aquesta fotografia, és el dia escolar de la pau i la no violència, en què hem dibuixat el símbol de la pau, el pati, tot junts. També un tret diferencial de les escoles de la Salle és que des d'infantil fins a quart d'ESO es fa cada matí una reflexió de 10 minuts sobre un tema. I cada any des de l'inici del curs es treballa un lema que tracta sobre algun valor i l'anem desenvolupant al llarg del curs en diferents activitats. Aquest, per exemple, és el cartell del lema d'aquest curs que parla sobre el valor de l'esperança. En un món teatre com el que vivim, la gent s'ofereix moments per treballar la solidaritat, des de les violències expressades des de l'expressió corporal, i tot això es fa amb una dinàmica que realitza les escoles de la Salle anomenat Jaro. Com a escola cristiana, se'ns ofereixen moments de pregària i reflexió. A infantil, en alguns bon dia, la mestra treballa una dinàmica que s'anomena la dinàmica de la porta. A primària de l'ESO també s'ofereixen moments voluntaris de pregària de capella i en el cas de l'ESO, els alumnes mateixos preparem l'activitat amb ajuda dels professors. Al llarg de l'any hi ha els moments més significatius, com per exemple el Nadal, l'Advent, la Quaresma, i tot això ho fem realitzant dinàmiques que ens ajuden a créixer. També ho vivim festivament com a escola. Tenim molts records entranyables d'aquestes celebracions, com veiem el Nadal. També vivim les tradicions, veient com cada any els més petits esperen amb il·lusió l'arribada del patge o del tio. A la Salle tenim una ONG pròpia, Proide, que té projectes al Tercer Món, que ens ajuden a sensibilitzar-nos amb la realitat d'altres llocs del planeta i realitzem activitats durant tot l'any. L'escola també sensibilitza pel compromís per les altres persones. Al llarg dels cursos fem serveis i col·laboracions a la societat. A més, a quart d'ESO tenim una assignatura, l'APS, que és aprenentatge i servei. I es tracta de fer un servei a la societat, tot adquirint coneixements per així poder-la dur a terme. De fet, la Salle està molt connectada amb el seu entorn i participem activament de moltes coses que van més enllà de l'aula. Tenim un mes de festa o activitats fora de l'escola. La Salle es defineix com una escola catalana i defensa el model d'immersió lingüística. També participa i potencia les activitats de la nostra terra i del nostre país. Com hem vist, l'escola s'implica activament amb la vila, des de l'aula. Especialment participem i preparem activitats per a tothom, com el patge real de Sant Salomé. I com a Proide participem de la coordinadora d'entitats solidàries de Sant Salomé, així com col·laborem amb entitats socials de la vila. La Salle és present en diferents activitats que ens ofereix l'Ajuntament o altres entitats. Com podeu veure la fotografia, són uns alumnes de la Salle que estan realitzant l'activitat del fònics del torneig de handball a Palau d'Ordera. Hi ha altres activitats, com aquest del programa d'actuació diària, que es coordina des de l'Ajuntament. I a part dels concursos d'anglès, la Salle ofereix molts altres concursos, com per exemple, concursos d'estadística, de robòtica, de matemàtiques o concursos literaris, com el de la Coca-Cola o el Sant Boi d'Oli Cultural. I tot això ho fem acompanyats d'una comunitat educativa que ens ha proporcionat importants valors aptes per a qualsevol àmbit de la nostra vida. I tu què t'emportes? Jo, per exemple, m'emporto els records dels dos meus companys, que ara ja són els meus amics d'activitats extraescolars i d'això que hem preparat a l'escola per nosaltres. Què t'emportes, Marina? Jo m'enduc l'oportunitat d'haver pogut formar part de la ROL i totes les experiències viscudes en aquesta escola. I tu, Ona?
Jo, una de les coses que sempre recordaré seran les festes de la Salle, quan preparàvem els playbacks, anàvem a la bicicletada o fèiem totes les activitats amb tots els companys de l'escola. I tu, Eric? Jo m'emporto el record d'aquelles magnífiques experiències viscudes en excursions com la puixada a peu a Montserrat. I tu, Joan? Jo m'emporto tots els valors i ensenyances que ens han ensenyat els professors i que ens han fet com a persones. I tu, Albert? Jo m'emporto tots els valors i experiències viscudes en les excursions i colònies amb l'escola. I tu, Francesc? Bé, jo m'emporto grans valors ètics per seguir davant la meva vida i grans resultats acadèmics gràcies al competent professorat que he tingut al llarg d'aquests anys. I tu, Albert? Jo m'emporto tot l'esforç que els professors ens han dedicat al llarg d'aquests anys i que sempre han fet més del que els demanaven. I tu, Laura? Jo m'emporto consells per seguir el dia a dia que ara ens espera una vegada que hem acabat amb l'escola. I tu, Cristina? Jo m'emporto l'educació que m'han donat per créixer com a persones i estudiants. I tu, Georgina? Jo m'emporto tots els records amb els companys i l'ajuda que ens han proporcionat els professors. I tu, Clàudia? Jo m'emporto tot el que pugui quebre entre l'emoció del primer dia a primer de primària i l'últim dia a la quart d'ESO. Gràcies, companys, per mostrar-me els vostres records i ara us mostrarem el dia a dia dels nostres companys de parvulari. Hem realitzat un vídeo on es veuen el que fan els dies de classe normal. Bé, ens deixarem bé. Bona tarda a la classe d'art.